que és en el Congrés de Diputats i en el Senat va ser una retallada de les aspiracions de l'Estatut, però el deixava viu per modificar, aprofundir i millorar l'autonomia. En el cas de la sentència de l'Estatut, doncs va ser un tancament de porta, no? Va ser deixar inactivat el que eren totes les propostes de l'Estatut, i podríem dir que és una mica com el joc de l'oca, vuelva a la casilla de salida. El que és la comparativa entre l'Estatut que va ser aprovat i l'Estatut que es va presentar, en negre és el que va quedar, en vermell és el que es va treure, es va tatxar, i en verd és el que es va introduir. I només mirant així per sobre l'Estatut, en diverses pàgines, doncs es veu com està, hi ha molt vermell, hi ha molt verd, i el que queda menys és negre. Per tant, vol dir que el que és l'Estatut es va modificar bastant en el Congrés de Diputats. Però ja us dic que no va ser l'única modificació substancial. La desactivació absoluta va venir amb la sentència.